Vídeos d'en Ramon, número 139.cat. Treball realitzat a la meva petita escola taller de la construcció. Sexta i última demostració de com fer petits treballs d'enguixats en parets, sostres, arestes, angles, cantonades i altres diversos que poden ser útils al realitzar algunes reformes. Pas a pas. Aquí ja començo, tinc la regla untada amb sabó, que ho he fet amb un pinzell i un potet de sabó, i ara ja per tirar el guix en la mateixa racó, i el guix en el racó s'ha de tirar en el mateix centre perquè pugui rebossar pels costats. Al tirar el guix s'ha de procurar que no vagin a la part ja existent, però suposant que vagi, el que s'ha de fer és treure'l abans de posar la regla, perquè al posar la regla sobre guix de l'altre guix que ja està posat, llavors quedaria un gruix que faria nosa. Com esteu veient ara, doncs ho estic fent amb la paleta. El guix ben repartit, i ara al posar la regla, sempre del cantó que hi ha el sabó, el podria passar també sense sabó, però jo ho faig sempre, perquè així sempre que ho tinc a mà o que puc, perquè així llavors surt el regle amb més facilitat. A més de mirar, de comprovar amb el nivell si està plom, el que faig és també amb el metre agafar i mirar la diferència que quedi completament paral·lel a l'aresta que hi ha feta, que és una cantonera posada de plàstic, però és com si fos una aresta, i s'ha de comprovar amb el metro, i així si varia una mica es pot dissimular i no es nota. Ara ja està comprovat, i el que sí és apretar allà on feia falta i aplanar, aixafar el guix contra la paret, el que hi ha pel costat de la regla, o sigui que sempre que quedi la regla neta, perquè si queda una rebava que munta sobre del regle, llavors és quan queda malament. Si n'hi falta, també és bo posar-n'hi. Ara, com que m'ha sobrat guix, el que faig és, abans que s'assequi, posar-lo a la paret. Ja tenir-lo, perquè per si no s'hauria de llançar, i a mi no m'agrada mai llançar-ho. Ara, com que ja s'ha assecat, el que faig és treure ja la regla per ja començar a enguixar. En aquesta demostració no es veu ben bé la dosificació que faig, però amb les anteriors demostracions ja he detallat cada dosificació per cada concepte. Ja tinc un tros ja escampat i abans que sequi el que vaig a fer és posar el regle, perquè no he dit abans que aquesta paret serà reglejada. Les altres, les anteriors, almenys l'anterior, la 5 no, la 5 també era reglejada, però el que són les altres és a bona vista. Quan l'enguixat és a bona vista no fa falta passar-hi el regle. Si se li vol passar, se li passa, però no és el fet. És com se'n diu enguixat a bona vista, vol dir que no és reglejat. Ara el que faig és afegir allà on falta, i ho faig quan està el guix recient empastat, que és més líquid, i llavors s'acopla més bé en els forats que queden. Ho estic netejant-ho bé perquè m'agrada treballar net, i mentrestant ara comença a fraguar el guix que tinc pastat en la gaveta, procurant que l'entrega amb el que ja hi havia, com he dit ara, aquest és més líquid i s'acopla més bé en els llocs que els hi fa falta. El tema de l'enguixat és una feina que és una miqueta bruta, perquè sempre vas brut de guix, però és molt maca com veus que la paret et queda ben acabada i llisa. Porta la seva feina, però quan amb un remendo és bo que l'operari sàpiga enguixar
encara sigui una miqueta per sortir del pas en qualsevol pegat que ha de fer. La llana tant va de vertical com va horitzontal, perquè així s'acopla més bé els fallos que puguin quedar. Els que puguin quedar posant la llana horitzontal, llavors el posar la vertical és com ho mata. Torno a fer el mateix d'abans, abans que s'assequi el guix, passar-li el regle, i així ja em va traient tot el que sobra, i noto allà on hi fa falta. Ara ja vaig per fer el cantó al final que queda, llavors hauré de repassar la part de baix, que s'acostuma a deixar, no s'arriba ben bé fins a baix, es deixen entre uns 4 o 5 centímetres, i aquí em quedava una miqueta més. Aquest és un angle de 90 graus, però en faig un altre abans que s'acabi el vídeo, que és de 45, que m'ho havien demanat alguns visualitzadors i ho he fet. Ja estarà en els últims minuts. No és el mateix fer un angle de 90 graus que un de 45. Ja amb la llana metàl·lica ja li faig les retallades per treure alguns voltets que hi hagin, i així també em queda més rústic per poder-hi posar la capa llisa, que és el guix mort. I el racó, perquè em quedi ben viu, com es pot veure, ho faig amb la llana, amb el canto de la llana, perquè així em queda més net el racó. Estic passant la mà per comprovar si queda prou pla, perquè el ser tot tan blanc enganya molt i no es pot apreciar bé. Aquí repassant una miqueta, que a dalt li falta encara una miqueta més. I la llana metàl·lica tant serveix per escampar com per retallar. Per lluir també serveix, però va més bé el que faig servir com de plàstic. Ara al posar la llana dreta és quan em queda ben paral·lel amb el que ja tinc fet. Acabaré de tapar el forat que queda. Ho estic fent amb la llana metàl·lica, però també és igual, vull dir que també es pot anar fent, que tinc la talotxa més grossa, però al ser un tramo petit també faig servir aquesta. I així ja ens serveix també per anar retallant.
Bueno, ara ja està a punt d'enlliscar, que com es podrà veure estic fent amb una altra llana especial, que aquesta només serveix per lluir o per enlliscar. I quan és l'entrega d'una part nova amb una ja existent és quan s'ha d'anar molt alerta i passar-li la llana diverses vegades perquè s'aixafi i quedi llis, sense fer gruix, perquè si es fa gruix llavors s'esquerda i no queda fort, perquè el guix mort no es pot posar gruix, perquè és tou, simplement és una capa, més que res és per tapar lo respós i lo fi. Vull dir, lo respós amb els forats que queda agafada el que és la capa de guix. I també el fer el racó és el puesto que també és més complicat perquè ha de quedar un racó viu, o sigui, un angle viu. Així passant la llana horitzontal i vertical. Jo estic dient la llana, però en català és la plana, però sempre amb les obres sempre ha sigut la llana. Ja amb els meus antepassats ja deien la llana i així ens ha quedat. Ara, segons el diccionari es diu la plana. I agafar el guix amb la mà, com sabeu a les imatges, també es fa perquè el mateix passar la llana per sobre de la mà treus una miqueta de guix que sempre queda en el canto de la llana, queda perquè s'asseca al anar passant per sobre del que ha fet, i al treure llavors s'entrega més bé la part enlliscada. S'ha d'anar el mateix anar treballant i anar lliscant, és qüestió d'anar mirant que no es vegin fallos, diem, o alguns puestos que no ha tapat prou bé el guix, i llavors s'ha de repassar, i millor fer-ho ara entendre que no pas després. També quan ja està el que és l'angle acabat, el que no sempre, però algunes vegades, si es creu convenient passar-hi un pinzell de pèl amb aigua, amb carinyo, i és per donar-li més vivor a l'angle. No es fa sempre, però si ho tens a mà ho fem. Ara es pot veure com ho estic fent-ho i poso el pinzell de canto, perquè així només agafa el que és el racó. Sempre et treu una rebava que pugui quedar de passar-hi la llana. Treball acabat. Fi.
de la sexta i última demostració. Vídeo creat i propietat de Ramon Guarda i Parera, paleta tradicional oficial primera, membre Red Nacional de Maestros de la Construcció Tradicional, vídeo creat l'any 2014, actualitzat el 2021, vídeo número 139.cat, de la meva col·lecció Vídeos de la Construcció, 08328, Alella, Barcelona, Catalunya, Espanya.